Canviant de tema, un home es troba en estat crític després de ser atropellat aquesta matinada a l'autopista de Serralada a Llucmajor, entre les sortides 9 i 10. Les causes de l'accident de moment es desconeixen. Un testimoni dels fets ha declarat que l'home d'entre 30 i 40 anys i nacionalitat estrangera estava fent senyals enmig de l'autopista. Un cotxe que venia de front no ha tingut temps de frenar quan l'ha vist. Eren les 2 de la matinada quan han succeït els fets. El ferit ha estat traslladat a Son Espases en estat crític. Fins al lloc de l'accident s'han desplaçat efectius de la Guàrdia Civil, la policia local i els serveis d'emergències.